L'augment mitjà actual de la temperatura mundial sobrepassa més d'un grau centígrad la dels nivells preindustrials. El 2030 podria arribar als 2 graus centígrads. Els usos humans afecten directament més del 70% de la superfície mundial lliure de gel, i una quarta part d'aquesta està en perill. L'Àfrica és el continent que menys CO2 produeix i serà el més castigat pel canvi climàtic. El canvi climàtic afecta els quatre pilars de la seguretat alimentària: disponibilitat, rendiment i producció, accés, preus i capacitat per obtenir aliments, utilització, nutrició i preparació d'aliments, i estabilitat, alteracions de la disponibilitat. Un grau més elevat d'escalfament del planeta condueix a condicions climàtiques més adverses i influeix en la disponibilitat de l'aigua, les migracions i els conflictes. El món viu per sobre de les seves possibilitats. Algunes àrees ja pateixen el canvi climàtic i, de fet, a hores d'ara, ja es parla d'emergència climàtica. L'adopció d'iniciatives coordinades per fer front al canvi climàtic pot suposar la millora simultània de la terra, la seguretat alimentària i la nutrició, a més d'ajudar a acabar amb la fam. Què puc fer? Usar tendals, ventilar i aïllar tèrmicament els habitatges. Evitar productes i aparells que contenen agents contaminants com el CFC i els DECO. Comprar aparells energètics eficients i usar energies renovables. La principal fita sindical és incorporar mesures relatives al canvi climàtic en les polítiques, estratègies i plans nacionals.